Leda, quina ets oferta i les polítiques turístiques que van, entre cometes, Santa Margalida a una fira internacional com aquesta i de quina manera repercutirà en el teixit empresarial del municipi i en fer créixer l'economia local? Bueno, nosaltres estem a l'Ajuntament, diguem, a l'equip de govern fa 8 anys i nosaltres vam apostar per fer unes polítiques tant en temes privats com en tema d'Ajuntament per mirar una altra vegada de donar alegria i que la gent pogués tornar a venir en el municipi a invertir, que el municipi estigués una altra vegada en el punt allà on no hi era, havia pegat ben a baix, i nosaltres pues, el que hem fet ha estat fer molta de feina, contagiar la gent de fora que vengui, a muntar negocis, a muntar infraestructures noves, els hotelers que renovin la seva planta hotelera, més renovada amb un 80% més o menys. Entonces, hem fet molta de feina, això ens ha donat que s'han obert nous locals, que s'ha donat molta de feina a gent, i estem molt satisfets i molt contents per el canvi que ha fet Campi Cafort aquests 8 anys darrers. Vostè comentava que avui en dia se pot dir que Campi Cafort és el top del turisme del Mediterrani. Jo vaig dir que ara estem de moda, de fet, ho vaig dir, les millors empreses, restaurants, bars, tendes, han apostat per venir a Campi Cafort. La gent tant se mos anava de Campi Cafort, la gent queda a Campi Cafort, això és una cosa molt important. La gent, la marca Campi Cafort se ven a nivell de lo que és la gent de Mallorca, venen a visitar mos i després també a nivell nacional i internacional en totes les apostes que han fet perquè la gent pugui i vulgui venir a conèixer el que és el nostre municipi. De cara al resident, també aquest fet fa que també tingui més confiança, ja no només en l'equip de govern, sinó en l'oferta turística que s'ofereix, no? Sí, sí, nosaltres oferim una oferta turística, però també, com he dit antes, nosaltres també estem implicats en el màxim a la gent que viu en el poble, que està en el poble i sobretot la gent que ve de fora del poble. No turistes, sinó gent resident d'aquí, de Mallorca.